Jo crec que són dinàmiques que es donen. La primera part és un partit per anar al descans, jo crec que amb més distància, potser 5-6 gols, hem tingut moltes ocasions, ells només s'han xutat 3 cops a porta, i al no acabar, pues, la segona part hi ha una mica de... no relaxació, però et carregues en faltes, comences a dubtar, comences a pensar el que no havies marcat a la primera, i llavors dona com ràbia i ja, això és en tercera, qualsevol equip al final si veu una opció aguanta i si pot entrar, i ells, mira, doncs després de les 5 faltes han xutat un 10 metres i una falta sense tanca que si haguessin ficat, vés a saber. Però bueno, contents, perquè la veritat és que s'havia de guanyar i crec que és un partit que ens reforça com a equip. Bueno, no ha sigut la tornada de vacances somiada, perquè entre que també vam tenir la Copa el dia 8 contra Cervelló, que vam passar de ronda, i que a nivell d'entrenaments no hem pogut comptar amb tots els jugadors, pues no, la veritat és que no hem tornat com volíem. I és veritat el que diu, la setmana passada al Colletxe, que és una pista molt complicada, pues vam perdre 8-5, vam perdre la tercera plaça, i bueno, avui era un partit que teníem molt ficat, perquè a més aquesta setmana també entre malalts, gent amb compromisos, no hem pogut entrenar bé, i aquest equip quan entrena bé, juga bé. Hem jugat bé perquè també tenim un bon primer trimestre i tenim, jo crec, que les coses clares, i llavors quan tens les coses clares es nota. I si a més jugues de local, hi ha gent veient i vas cap endavant, sempre tens opcions i jo crec que és justa la victòria. Està sent molt bona perquè portem ja 10 victòries, que són 30 punts. L'any passat crec que la salvació va estar en 36-37 i és el primer objectiu que teníem. Nosaltres hem de salvar perquè aquesta categoria és la segona volta, canvia molt de la primera, i un cop aconsegueixes salvar-te, doncs ja pots mirar el que vulguis més a dalt. La veritat és que engresca, està en tercera posició, quart, que siguis l'únic equip que ha guanyat el líder. Això parla molt de l'equip, parla molt de que si estem concentrats i no regalem res i exprimim tot, som igual que el millor equip de la categoria. Però si una mica, no relaxació, però si no vas al 100% pel que sigui, no estàs concentrat al màxim, ens penalitza molt. Llavors aquest any ja et dic, salvar-nos, que potser ho aconseguim no trigant, i després ja hem de mirar la millor marca de la història del club, si pot ser, i ja veurem on es deixa la classificació, però sobretot gaudir d'entrenaments i de partits. I si es buiden com avui, gaudirem tot l'any.